Bon dia, benvinguts, benvingudes a aquest segon acte de les 6enes jornades del Riu Millars. Fem una xicoteta alteració en la programació perquè el veterinari que ve, que de fet està en Vila-real des de les 9:15, s'ha despistat i ha anat a un altre lloc. I estava esperant que obriguérem el lloc i no era allí. O sigui que canviem l'ordre de les intervencions. Avui tenim amb nosaltres a Vicent Sancho i Toni Alcocer. Ells són del taller de gestió ambiental CADEC. Vicent Sancho és un biòleg, és expert en amfibis i rèptils, duia molts anys treballant amb aquestes espècies i treballa com a consultor, en aquests moments consultor ambiental, i també està al capdavant de diversos projectes LIFE com el Traquemis o Amfibi Restauració d'Hàbitats. I després Toni Alcocer també ha dut tota la seva vida com a expert en rates penades. Ell és tècnic superior en recursos naturals i ha treballat en més de 30 projectes relacionats també amb rates penades. Els hem convidat a les jornades perquè com a experts en dos aliats dels éssers humans contra, en aquest cas, el mosquit tigre, que és un xicotet d'insecte que està preocupant moltíssim a la societat, ens van demanar que vingueren i que ens explicaren què es poden fer o què fan, que aquestes espècies nostres per a combatre els enemics com el tigre. Llavors, deixem ja. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Bé, anem a parlar-vos dels mosquits, dels insectes molestos en general i els mosquits en particular i del mosquit tigre més concretament també. A veure, espera. Bé, primer hem de diferenciar una mica que no tots els insectes que ens piquen són mosquit tigre ni mosquits. També hem de veure que n'hi ha altres insectes que ens poden molestar prou i hem de veure si es poden diferenciar. Per exemple, la mosca negra, que és la que teniu a l'esquerra, és un simúlid, se diuen rentelletes, en alguns llocs també arabins. I ahí veu, segur que les heu vist, són unes mosquetes molt menudes i que peguen uns mossos que, prou molestos. Espera, abans... I per altra banda els mosquits, que no tots els mosquits són tigre, n'hi ha 56 espècies en Espanya de mosquits que ens poden picar i en València, en el País Valencià, n'hi ha crec que són 23 espècies de mosquits que ens poden picar. Bé, el cicle vital d'aquestes espècies és molt semblant. Tant de la mosca negra com els mosquits en general tenen una fase aquàtica, una larva aquàtica que viu en l'aigua, després fan la metamorfosi i són els adults i es reprodueixen i són sobretot les femelles les que piquen. Necessiten la sang humana o d'altres animals per a madurar els ous i poder fer la posta. Bé, així teniu una mica la diferència entre els mossos de la mosca. La mosca negra no té un aparat bucal picador com els mosquits, té mandíbules, té un aparat masticador i el que fa és mossegar. Aquestes mosquetes menudes peguen els mossos que fan prou de mal, provoquen una espècie d'hemorràgia i xuclen la sang de la ferida. Per això la forma no és una picadura, del mos de la mosca negra forma aquestes ronces roges que és diferent d'una picadura de mosquit que teniu aquí a la dreta. El mosquit ja sabeu, pica i te fa aquest voltet. Bé, en aquest moment de la picadura o el mos de la mosca, però anem a parlar en concret dels mosquits, en aquest moment en què la femella del mosquit
ens pica per a treure la sang, per a poder madurar els ous. En aquest moment és quan ens poden transmetre moltes malalties, virus, bacteris i moltes malalties que teniu així, no? Malària, el dengue, el Zika, el virus del Nilo, la febre groga, no sé si se diu, en València se dirà febre groga, leishmaniosis, moltes malalties, n'hi ha més de 30 malalties que poden transmetre els mosquits i que provoquen més de 1.000 milions de casos a l'any en tot el món. Directament els mosquits, quan en tot el món piquen a la gent, poden transmetre aquestes malalties i si se donen 1.000 milions de casos a l'any i moltes morts relacionades. Sobretot, els casos d'aquestes malalties són en zones tropicals i subtropicals. Però també estem veient que ara cada volta en el canvi climàtic cada volta està pujant la temperatura en zones templades i pot ser un risc d'expansió d'aquestes espècies de mosquits, però a més de les malalties relacionades. Bé, així tenim un cas de l'any passat, d'un cas de chikungunya, que és una d'aquestes malalties víriques que va passar així en Villarreal. En principi era d'una persona que venia ja infectada d'Àfrica, però veiem que, clar, si n'hi ha una persona en malaltia, li pica un mosquit, pot agafar en la sang aquests microbis, diguem, aquests virus, i transmetre-ho a una altra persona quan vaig per ahí picant. O sigui, és un risc real i no és per alarmar el personal, però hem de tindre-ho en compte. També tenim el cas del virus del Zika, també està per ahí ara molt de moda, diguem. Bé, n'hi ha unes certes diferències entre els simúlids, que és la mosca negra, sobretot en l'hàbitat. La larva de la mosca negra, els dos grups d'espècies, les larves són aquàtiques, però la mosca negra es reprodueix en rius i rierols, sempre dins de l'aigua, però en aigua corrent. Si teniu les larves, se peguen en les roques del riu i aprofiten la corrent i van absorbint els nutrients que porta el riu i ahí esperen fins a completar el seu cicle larvari. Per altra banda, els mosquits també necessiten l'aigua per a les larves, però en aquest cas qualsevol tipus de punt d'aigua, ja siga una marxal, en els rius també, però sobretot aigües estancades, basses, piscines abandonades, qualsevol lloc, qualsevol cabent que puga acumular aigua, per poca que siga, com un pneumàtic, per exemple, en els abocadors, qualsevol residu que puga acumular aigua és un lloc on el mosquit, qualsevol espècie de mosquit en principi podria criar. Si teniu en les macetes, els abeuradors dels animals, les botelles que n'hi ha tirades en els abocadors, qualsevol recipient pot ser un focus de mosquit. Hem de conèixer això per a saber què fer, o per a ficar de la nostra part per a frenar d'alguna manera l'expansió dels mosquits i en concret del mosquit tigre. Bé, així tenim a la dreta el mosquit tigre, Aedes albopictus, i a l'esquerra una altra espècie molt pareguda, que és Aedes aegypti, crec que es diu mosquit de les marxals o de les marismes. Bé, el de l'esquerra, l'Aedes aegypti, realment estava present en Espanya de manera pràcticament natural, perquè és natural d'Àfrica i havia arribat, fins al segle XIX n'hi havia casos d'Aedes aegypti en Espanya. En principi es va erradicar. Són espècies molt semblants en la biologia i en quant a la possible transmissió de malalties. Ahí teniu, que
molts d'aquestes malalties víriques i de paràsits ens poden transmetre les dues espècies. N'hi ha una diferència important i és que l'Aedes aegypti no pot viure per baix dels 12 graus de temperatura mitjana. En hivern, en els països templats, no pot sobreviure, amb la qual cosa, diguem que bona part d'Europa està lliure o estaria lliure d'aquesta espècie. En canvi, el mosquit tigre té una característica addicional que ja és més perillosa i és que posa els ous no directament en l'aigua, sinó en la vora. A més, té formes de resistència, és un ou resistent a la dessecació. En principi, es fica en les vores de marxals, de bases o qualsevol recipient. Quan plou, diguem que es banyen els ous i eclosionen. I per això és una espècie que pot aguantar en zones més templades o més fredes, perquè l'hivern el poden aguantar en forma d'ou. De fet, els ous poden aguantar fins a un any en dessecació. Bé, el cicle és prou semblant en les dues espècies. Les larves poden estar entre 2 i 7 dies o una setmana, sobre una setmana dins de l'aigua, fins a completar la metamorfosi, i l'adult viu fins a 2 mesos, amb la qual cosa una femella de mosquit pot estar 2 mesos picant, necessita anar traient sang per a la reproducció. Una part important també per a combatre'ls d'alguna manera o per a frenar la seva expansió és que aquestes espècies no són molt bones voladores. Així teniu que des del punt d'aigua on ha nascut, diguem, no se desplaça més enllà de 100 metres. O sigui que si proper de casa no tenim cap superfície d'aigua o cap maceta o pneumàtic en aigua on puguem criar, no anem a tindre mosquits, en principi. O sigui, és important conèixer això per a lluitar contra aquesta espècie. Si teniu que una femella de mosquit pot picar-nos fins a 48 vegades per hora. I són espècies crepusculars que tenen una activitat mentre els mosquits, diguem, autòctons, com són els cúlex i altres espècies de mosquit comú, són espècies nocturnes. El mosquit tigre és més bé diürn, té la major activitat de matí i de vesprada. Evita les hores centrals del dia i les hores de la nit, o sigui, amanèixer i al capvespre. Són, a més, és una espècie molt ràpida, si no com un mosquit, a més el sentim volar, sentim el zumbit, és un mosquit, ja anem un mosquit per així. El mosquit tigre no el sentim. És molt ràpid, a més, si intentes matar-lo quan t'està picant, és molt ràpid i és prou difícil de matar. O sigui que són coses que hem de tenir en compte per a també identificar-lo. Tornem darrere una mica. Se diferencia... Les dues espècies són semblants, són negres en taquetes blanques, sobretot en les pates, però hem de veure sobretot en el tòrax, que té una ratlla longitudinal de color blanc, mentre aquesta altra espècie té 2 ratlles més en els costats. Veu? El mosquit tigre té aquesta ratlla, que és important també identificar-la, saber identificar l'espècie per a detectar-la. Bé, i l'expansió del... Vos he dit que el mosquit tigre no és un gran volador, no s'allunya molt més de 100 metres des del punt on ha criat, i llavors pensaríem, i com ha arribat així? Arriba sobretot en el transport de mercaderies i en els vehicles. Així teniu la distribució
natural del mosquit tigre és de la zona del sud-est asiàtic, sobretot, però ahí podeu veure en el color verd les zones que ha invadit el mosquit tigre a partir dels transports de mercaderies, sobretot. En Europa el primer cas va aparèixer en l'any 79 en Albània, procedent de... Havia arribat en contenidors procedents de la Xina. I en Espanya el primer cas va ser en 2004 en Catalunya, i en el País Valencià va arribar al 2009 el primer cas en Torrevieja i en Orihuela, i més a prop d'ací la primera referència va ser en 2011 en Benicàssim, justament molt a prop d'on se celebra el FIP. Sembla que havien arribat en fibers, en algun cotxe de gent que venia d'Itàlia en cotxe, hi havia, ja siga dins del mateix vehicle o en una mica d'aigua que s'haguera pogut quedar en algun dels cotxes. I a partir d'ahir s'han anat escampant. Així veu, en 2011 teníem, en Múrcia, el que us deia de Torrevieja, Orihuela i Benicàssim. En 2012 ja es va escampar a partir d'estos 3 focus. En 2013 hi veu el roig, com cada volta està més ampliat, i ara no tinc una referència més actualitzada, però se va escampant, se va escampant a partir d'aquest transport passiu, diguem. Bé, si voleu instal·lar-se aquesta aplicació és molt interessant, la Mosquito Alert. És una aplicació on pots clavar si te trobes un mosquit, li fas una foto, l'envies i hi ha uns experts que diuen si és mosquit tigre o no. Així teniu... Això no són cites de mosquits, sinó és gent que té l'aplicació i ha enviat alguna consulta. I en la pàgina web aquesta podeu, si la teniu, busqueu Mosquito Alert i us eixirà. I són totes les observacions que han hagut per així als voltants de la desembocadura del Millars. Si teniu, no sé si es veu bé els números, 15, això és Villarreal, 15 observacions en Villarreal, 11 en Borriana, que és una aplicació interessant per a detectar la presència de l'espècie. Bé, ja sabeu, el tema del mosquit tigre i de les molèsties i riscos que poden ocasionar ara està en els mitjans per tot arreu. Hi ha campanyes, sobretot d'informació, una campanya de l'Ajuntament de Vila-real, al mosquit tigre ni aigua. És molt important això, evitar afavorir la presència d'hàbitats de reproducció per al mosquit. Tractaments, n'hi ha moltes notícies relacionades en el mosquit i els riscos. N'hi ha com una croada contra el mosquit tigre, en molta raó. Bé, però la lluita contra el mosquit tigre no només és fumigar. Això pot servir igual per a l'opinió pública, per a que se vegi que s'estan fent coses, però no és el més efectiu. Des de luego, el més efectiu és la prevenció. Allò que us deia, hem d'evitar tindre superfícies d'aigua estancada a prop de casa. Això ens val tant per a casa com per a ajuntaments, jardins, etc. S'ha d'evitar aquestes superfícies d'aigua. Això és la prevenció, molt important. També la detecció temprana, per a poder actuar en un moment donat, quan més aviat millor. En el cas que n'hi hagi focus de larves, es poden tractar de manera, diguem, ecològica en Bacillus thuringiensis, és una lluita biològica, és un microbi, diguem, un bitxet que se fica en els llocs on hi ha larves i evita que completen la metamorfosi, en la qual evitem que n'hi hagi mosquits adults que ens puguen picar.
I això en la fase aquàtica. I també podem fomentar els depredadors de les larves, com ja siguin larves amfibis, peixos i altres invertebrats que s'alimenten de larves d'insectes o larves de mosquit. Bé, això és el que podem fer en prevenció en la fase aquàtica, o sigui, contra les larves. Contra els adults, a banda de matar-los en la mà, també podem fer altres coses, com per exemple ficar mosquiteres en casa, coses de sentit comú però que és interessant conèixer. Els repel·lents de mosquits són molt efectius, com podeu veure en la foto, aquesta és una mà sense repel·lent i al costat la mateixa persona en repel·lent no li entra cap mosquit. També en insecticides o en emissors ultrasònics o no sé què, i també podem fer servir plantes que puguen ahuyentar els mosquits, com per exemple la malvarrosa, el pelargonium, romero, l'alfàbega, etc. Són plantes que podem ficar en els balcons o en el jardí i ahuyenten d'alguna manera als adults de mosquit. I també, que és la part de la que ara vos parlarà Toni, el promoure o afavorir la presència de depredadors dels adults, com amfibis, rates penades, altres insectes depredadors, els rèptils, els andragons també mengen molts mosquits, aus insectívores, tota una sèrie de depredadors que són uns aliats contra el mosquit tigre. I ara, jo acabé aquesta part, ara Toni vos parlarà d'aquestes espècies depredadores que podem promoure i que serà també l'objecte del taller de la vesprada. Hola, bon dia. Vos vaig a parlar, com diu Vicent, dels depredadors, dels mosquits, depredadors naturals que tenim en la natura, i a veure com podem afavorir-los. Sobretot se centrarem en les rates penades per afavorir-les, perquè altres espècies és més difícil afavorir-les, però tinguem en compte que mengen mosquits i que ens convé conservar-les i respectar-les. Com ja ha comentat Vicent, n'hi ha moltes espècies que mengen mosquits, com pot ser insectes, peixos, amfibis, rèptils i els ratpenats. Per exemple, entre els insectes, que pareix que els insectes mengen mosquits, sí, mengen mosquits. Els parotets, per exemple, que en veiem amb un to per les marxals, pràcticament mengen només mosquits, perquè els parotets n'hi ha de moltes mides, però el mosquit és una presa que en tamany i en biomassa li va molt bé. I els cacen volant i ne mengen molts. Aranyes, òbviament, en les teranyines van agarrant mosquits, a banda d'altres animalets, com saltamartins o el que siga, però els parotets són uns aliats molt efectius perquè viuen en les marxals i els mosquits viuen a les marxals també. Els peixos. També tenim peixos que són d'una mida molt menudeta, molt reduïda i que consumeixen molts mosquits però en la seva fase larvària. És a dir, quan estan vivint dins de l'aigua. Aleshores, peixets xicotets autòctons com pot ser samaruc i fartet mengen pràcticament això, mosquits en fase larvària, i després una altra espècie, que és la gambúsia, que és una espècie invasora i al·lòctona, que precisament se va introduir en les marxals nostres per a combatre els mosquits. El que passa és que s'ha desbordat un poc el tema de la gambúsia i ara està afectant negativament als nostres peixos autòctons. Respecte als amfibis i rèptils, també n'hi ha que mengen mosquits, òbviament les granotes, que tots coneguem, però també els tritonets. En el nostre cas, en el País Valencià només està l'ofegabous, però n'hi ha altres espècies de tritons, això no són un ofegabous, però és un tritó ibèric. I aquesta seria fase larvària, fase aèria, i els andragons, que tots coneguem, precisament aquest està en una farola perquè està menjant mosquits. O sigui que a molta gent li repel·len els andragons perquè diuen que si són verinosos, que si mengen la roba, no sé, jo he sentit un munt de coses que no té trellat res,
però efectivament l'únic que estan fent és llevar-te els mosquits que tens en ta casa, o sigui que si teniu andragons en casa, respecteu-los perquè vos estan llevant picaures, d'acord? Òbviament els pardalets, d'acord? Així està Joan, que també sap del tema de pardalets. N'hi ha moltes espècies d'aus insectívores prou menudetes que mengen mosquits. Pues així tenim una foto d'un carricero, d'un carricerín, l'avió comú, l'avió i oronetes i tot això, sovint les veiem amunt i avall, estan menjant aeroplàncton, que se diu, que són mosquitets i cosetes molt menudetes. Papamosques, el nom ja diu, el cerrojillo ja diu que menja mosques. No vol dir que únicament menja mosquits, però que en la seva dieta els mosquits pot ser una part important. Este pardalet se diu mosquitero, ja t'està dient tot, o sigui, mosquitero és que menja mosquits, i oronetes i més. Ja se clavem en les rates penaes, que són quasi els més importants que tenim, tots són importants, òbviament, però les rates penaes, moltes espècies, rates penaes n'hi ha moltes, n'hi ha 33 espècies en Espanya, i totes són insectívores, perquè les rates penaes a nivell mundial n'hi ha que mengen fruita, pol·len, granotes, rates, peixos, però així en Europa únicament són insectívors, d'acord? I per a que ens fem una idea de com ens poden ajudar, poden consumir 3.000 mosquits per nit. Imagineu-vos la quantitat de rates penaes que podíem afavorir la faena que te poden fer al costat de ta casa, d'acord? Per exemple, els pipistrellus, que són aquestes rates penaes que veiem per així, per les ciutats, rodant les faroles i això són els més comuns i són prou abundants. I crear una colònia, per exemple, en un refugi d'aquestes de rates penaes que anem a fer després i que se te claven 100, és prou normal, vull dir, són colonials i poden arribar a fer colònies prou importants. Imagineu-vos tindre al costat de casa o en el jardí de ta casa una colonieta de 100 rates penaes d'aquestes pipistrellus, se'n mengen 300.000 mosquits al costat de ta casa, d'acord? Com mengen entrem un poc en les rates penaes, com cacen? En ecolocació, d'acord? Fan un sonar, igual que els submarins, reboten l'insecte i l'insecte li rebota la ona, localitza i el caça. Així he fet una seqüència de com ho fan. A lo millor tenim en ment que les rates penaes van volant i ho agarren tot en la boca i no s'aixina. Va volant, tira la ecolocació, el detecta, s'arrima i en això el que porta un tros de pell entre les pates que es diu uropatachi, ho agarra a modo de cazoleta, agarra l'insecte, baixa al cap i s'ho minxa, perquè és molt més fàcil agarrar-ho en una superfície molt més gran i molt més ampla que directament en una boqueta tan xicoteta que tindria que atinar d'una manera molt, molt, molt precisa, d'acord? I com podem ajudar a les rates penaes? Els canvis d'ús en l'agricultura, sobretot, s'utilitzen ara, que sí, que en principi estan testats, valorats, no són verinosos, el més ecològics possibles, però aquest tio mireu com va de resguardat. Per algo serà. Vull dir-te, un verí és un verí. Pot ser més efectiu, menys efectiu, més dañino o menys dañino, però jo, per exemple, que he treballat en l'Albufera, recorde que quan passen les avionetes i tiren i fumiguen per l'arròs i per tal, se suposa que tot és innocuo, que no fa mal més que als insectes i tal. Doncs jo l'endemà replegava part dels morts per tot arreu. Aleshores, pesticides, plaguicides, herbicides, que n'hi ha tot el que vulgueu. Això està afectant negativament directament a les rates penaes o directament a les preses de les que minxa, d'acord? No dic que no se tinga que fumigar, però aquests canvis d'uso estan afectant a les rates penaes. També la falta de refugi. Tingueu en compte que cada volta se fan millor les cases, cada volta n'hi ha menys cases antigues pel mig de la muntanya o per els pobles. Ara les cases estan molt bé aïllades, no tenen escletxes. Les rates penaes els costa més trobar el foraet per fer la colònia abans
anaves per la muntanya i estava ple de massos abandonats, i aquests massos en el desván o en la planta baixa potser tenia una colònia de rates penaes. Ara tot això està desapareguent, estan enderrocant-se, i clar, tot això també està afectant a les rates penaes. No tenen on clavar-se en molts puestos. Els arbres, una altra cosa. Ara està la mania de que els arbres morts són un foco de plagues, de que això per als insectes minadors després d'ahir passa a la resta de tal, i els arbres morts donen refugi a infinitat d'animals, ja no només rates penaes, sinó també pardals, buos que se fiquen en els forats a criar, inclús insectes, moltes coses, d'acord? Tot això se tendeix ara a tallar-ho, a cremar-ho i a que desapareguen, no? Aleshores, totes aquestes qüestions estan afectant a la presència de rates penaes, i la instal·lació de refugis artificials podem afavorir molt a la instal·lació de noves colònies o a mantenir les que n'hi ha. A banda de lo dels mosquits, que és el que ens ocupa, també tingueu en compte que les rates penaes són molt favorables i beneficioses a l'hora de combatre tant plagues forestals com agrícoles, d'acord? Per què? Perquè les plagues forestals i agrícoles ataquen a la fase adulta d'eixa plaga, que és la papalloneta, d'acord? I clar, si s'estan menjant els adults, estan evitant que aquests adults fiquen els ous i que en conseqüència vagin a més cada volta. Per exemple, si en vinyedos estan ficant caixes de rates penaes, en alguns... Ja s'han fet prou ensaios a nivell mundial, per exemple, als Estats Units, n'hi ha ja estats dels Estats Units on tenen grans extensions de frutals i en cada 4 o 5 arbres n'hi ha una caixa com aquestes, una miqueta més alta, en rates penaes. I veus tot el camp, que són arbres, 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 caixa, arbres, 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 caixa, caixa. I està tot plaga de caixes de rates penaes perquè s'han adonat que realment estan ajudant les rates penaes a que els seus cultius vagin millor. I tingueu en compte això, que un refugi pot albergar milers de rates penaes. Imagineu-vos milers de rates penaes menjant centenars de mosquits o de plagues forestals o agrícoles en una nit, el benefici que pot aportar. Tot això no es veu molt bé, però tot això està ple de rates penaes, són tot capets de rates penaes, i tingueu en compte que això és molt més fondo i no només estan totes allà somaes, per darrere n'hi ha moltes més, d'acord? I després, tipus de caixes n'hi ha moltes, ja les veurem, però n'hi ha algunes que són ja exageradament grans, que se li diuen ciutats de rates penaes. Això, una persona seria aixina. Tingueu en compte, igual ahí se poden clavar 10.000 o 20.000 rates penaes. Imagineu-vos tot el que pot fer en els voltants. Ho tenen net d'insectes, de mosquits, de plagues i de tot. D'acord? Mireu, tot això són megacaixes molt grans que poden albergar milers i milers de rates penaes. Tipus de refugis, els que vulguem, tenen que tindre unes característiques concretes que ara les comentarem, però així vos he ficat tot un elenco de caixes de rates penaes que van des de molt menudetes fins a molt grans, allargades, amples, sobre postes, sobre parets, sobre arbres, de diferents materials. Això és fibrocemento, redones... Caixes n'hi ha les que vulguem i més. Tenen que tindre unes característiques concretes i poca cosa més. Les característiques, altura mínima té que estar per lo menos a 3 metres del piso, perquè els animals se senteixen així segurs. Vull dir-te, no van ocupar una caixa si la fiques a aquesta altura. De 3 metres cara amunt. Càmeres en l'interior, les càmeres és això. Ho he ficat, vull dir-te, quasi totes és millor que tinguen càmeres, però n'hi ha alguns models, com per exemple Ise d'ahir, que no en té. Però normalment totes les caixes tenen càmeres. L'interior té que ser rugós, perquè tinguem en compte que les rates penaes se tenen que agarrar, se tenen que asir a algun puesto. Aleshores, o bé se li fan unes ratlles així en una serra, veieu ahir, que està tot marcaet, tant la tapa com el fondo, o simplement en un formó o en una gúbia se li fan uns despuntes en la fusta perquè ells puguen clavar la ungleta i ja s'agarren. Si està llis, tindrà més dificultats. L'interior té que ser estanco,
perquè, òbviament, si ja deixem per ahí forats i no sé què, poden haver corrents d'aire, que se clave humitat, que se clave aigua quan plou i més, i ja no els agradaria, ja no l'utilitzarien. I l'entrada per la part inferior del refugi no és com els pardalets, que li fiques una caixa en un forat dalt i el pardalet entra, sinó que tens... Ells, tinguem en compte que van volant i l'accés ho fan per baix. Sempre per baix, ¿vale? Entren per així. Per què? Perquè després se pengen i tenen que entrar per baix. I la protecció del refugi contra els elements naturals. Tinguem en compte que la fusta sense tractar a la intempèrie pot aguantar el que aguanta. En un any o menys pot estar desfeta. I el que se fa, el problema que n'hi ha és que els mamífers tenen olfacte, les aus no en tenen, o la majoria d'espècies no en tenen, però els mamífers sí que tenen olfacte i tenen una percepció molt clara de lo que són barnissos, olis industrials, dissolvents, i clar, poden crear, si tu això ho barnisses tot i ho impermeabilitzes molt bé, després tot això pot crear una emissió de gasos que s'acumulen ahí dins, que o bé els afecten directament a les rates penaes o elles detecten aquesta olor i tal, no estan a gust i se'n van. Aleshores, la protecció que s'ha de fer de les caixes té que ser en un oli natural, que en aquest cas seria l'oli de linasa, que és un oli completament natural, però que impermeabilitza prou. D'acord? Per exemple, així podem veure... Està ja en marxa, no? Sí. Així podem veure una de les caixes que ficarem en el tancat de la pipa, en l'albufera. Li ha costat un parell d'anys que se fiquen les rates penaes, però ara n'hi ha vora 300 clavades allí, estan criant. Sí. Esta caixa és prou gran, serà una mida aixina d'ampla i aixina d'alta, i bueno, va fenomenal. L'objectiu és això, anar creant pequeñes colònies de 200, 300 i, clar, imagineu-vos la feina que fan tants animals en un punt concret menjant mosquits i plagues i de més, no? Esta és l'última. Sí. Correcte, molt bé. Bona pregunta. Segons el que vulguis. Si vols que sigui una colònia de cria, tens que ubicar-la a l'est o al sud-est, perquè és la que major insolació té i ells, quan estan criant, necessiten una certa temperatura. Si vols que sigui un refugi d'hivern, que també en el cicle vital de les rates penaes és imprescindible, la hibernació, tens que encarar-la cara nord, perquè tenen que tindre menor temperatura per a que ells puguen baixar les constants vitals. Vull dir-te, si fa bon oratge, el seu cos no entra en període d'hibernació, no baixen les seus constants vitals. Aleshores, trien o coves que són fredes o orientacions que siguin més fredes. I bueno, crec que això ja està. I no res, gràcies per la vostra atenció. Qualsevol pregunta, esteu ara a temps. No sé com anem de temps, anirem mal. Vale. En el zonado donde hay muchos pájaros carpinteros, pueden atacar. Correcto, sí, efectivamente. Es que, com teníem... Bueno, hablas en castellano. Com teníem només mitja hora, ha sigut tot molt reduït, però sí que és de veres que en altres PowerPoint sí que ha ficat aquesta problemàtica. Els picapinos i el picot verd tenen una sonoritat molt bona, les caixes, a l'estar hueques per dins, tenen una sonoritat molt bona i a d'ells els agrada molt marcar ahí i normalment les desfan. Així, per exemple, no n'hi ha problema de pícids perquè no n'hi ha, però en llocs molt forestals sí que convé ficar-los, per lo menos en la part de davant i en les vores, una malla de gallinero d'estos metàl·lica, que això sí que se fa. De fet, en altres presentacions sí que he ficat caixes desfetes completament pels pícids i no és que siga una cosa que immediatament les puguen desfer totes, perquè normalment això són campanyes que se fiquen prou, però sí que és algo a tindre en compte. Si se poden protegir, millor. Però la malla que seria pegada a la madera no, sobresaliente. No,
pegada, perquè si tu li dones una llum molt estreta, ells ja no s'agarren ja no estan còmodes, saps el que te vull dir? I a banda, per ficar el bec i fer-la picotar en una llum aixina, no ho tenen bé. És prou que els facis desistir, que no te carreguen la caixa. Algo més?